Molt bon dia. Avui hem convocat aquesta roda de premsa per informar de dues proposicions que durem en el ple del mes de febrer. Vull començar a xerrar de propietat privada i vull començar xerrant de vulneració dels drets dels propietaris de viviendes a Palma. I m'explic, vull xerrar d'ocupes, vull xerrar d'ocupacions il·legals de viviendes. És clar, tothom ho sap, però no tenim dades exactes de la quantitat d'ocupacions que hi ha a Palma. El que sí que és clar és que hi ha hagut un gran augment en aquesta legislatura. En aquesta legislatura ha passat a ser, segons els veïnats d'aquesta barriada, segons els veïnats de la barriada de Son Roca, el primer problema de barriades com la de Son Roca. Fa una sèrie d'anys, doncs, potser el problema era un altre. Te deien que era el problema del petit trapitxeu que hi havia a la barriada, o de furs, o de robatoris, o de més. Avui en dia no. Avui en dia la gent està fent un préstec a casa seva per posar una alarma, està prenent tota una sèrie de mesures perquè, com us deien, ja no queda cap finca a Son Roca que no tingui viviendes ocupades. Però no només Son Roca, evidentment Son Goldau, és una de les barriades allà on hi ha més, Sant Agustí, ja és una barriada que n'hi ha, Sa Calatrada, que l'altre dia mos deien Sa Calatrada, o un edifici sencer en el carrer d'Aragón. Vull dir, ja no és una cosa que només afecti a determinades barriades, sinó que afecta a tota Palma. Nosaltres en aquesta legislatura hem fet preguntes i hem presentat proposicions encaminades a pal·liar, a mesura de lo possible, aquesta xacra que ja teníem i que, a més, en aquesta legislatura, com deia, s'ha vist agreujada. I hem de dir que s'ha vist agreujada perquè, com a tots els ajuntaments allà on tenim aquest vales d'escanvi, no se li ha donat importància. És a dir, no hi ha hagut voluntat política per part de l'equip de govern, o dels tres equips de govern de l'Ajuntament de Palma, de facilitar mitjans en les propietàries, fer reforços de policia i de posar tota una sèrie de mitjans que sí podria fer en les competències de l'Ajuntament de Palma perquè aquest problema cada vegada fos menor. Nosaltres, el maig de l'any passat, d'aquí no res farà un any, vam presentar una proposta, la va presentar la senyora Maria José Bausà, encaminada a fer tota una sèrie de mesures, quatre mesures en concret, encaminades a pal·liar les ocupacions a Palma. Aquesta proposta va donar després una transaccional, se va fer una transaccional per part del govern i que se va votar a favor per part de tots els partits polítics. Per unanimitat, en el mes de juny, se va aprovar una proposta d'ocupació en quatre punts. D'aquests quatre punts, ara no s'ha fet res. Quasi un any després d'una proposta aprovada per unanimitat a l'Ajuntament de Palma, no s'ha fet res. S'havia de sol·licitar a les entitats bancàries una adhesió a un protocol, s'havia d'establir tota una sèrie de protocols municipals per informar en contra de les ocupacions, s'havia de fer un registre i elaborar tot un registre de les ocupacions. Se van aprovar quatre punts. D'aquests quatre punts tot ha quedat en paper banyat, aquest acord municipal. Nosaltres avui presentam una proposta destinada a donar suport a una proposició de llei que va presentar el Partit Popular en el Congrés de Diputats, una proposició de llei orgànica contra l'ocupació legal i a favor de la convivència veïnal. Una proposta que, entre d'altres coses, el que proposa és que es dona mitjans a la policia, a la policia nacional i a la policia local, perquè la vivienda estigui desocupada amb un plaç màxim de 24 hores. És una autèntica barbaritat que un senyor arribi a Casseves de passar un cap de setmana, una família arribi a Casseves de passar un cap de setmana, doncs allà on sigui, i se trobi que l'han canviat a Espanya, se trobi que ja li han ocupat la seva vivienda, que després d'aquesta vivienda tu no puguis accedir a aquesta vivienda i entres dins un procediment legal que pot tardar anys. És un autèntic despropòsit, evidentment, que una vulneració dels drets i una vulneració de les lleis. Nosaltres creiem que hem de donar un missatge clar des de l'Ajuntament de Palma. Primer, que no se poden seguir aprovant proposicions i que després acabin en paper banyat. No té sentit que juny de l'any passat, perquè nosaltres vam presentar els màxims, vam demanar que quedés sobre la taula, perquè deien que ens presentarien una proposició alternativa a juny. Ho fèiem així
i es posa juny, s'aprova per unanimitat i no s'ha fet res de res. Nosaltres en aquest moment no sabem quantes viviendes estan ocupades a cap de les barriades de Palma. No ho sabem. Ni l'Ajuntament de Palma té un registre de les viviendes ocupades, ni l'Ajuntament de Palma ha fet un reforç a les barriades d'allà on hi ha més proliferació d'aquestes ocupacions il·legals. I sabem que, en canvi, hi ha gent que se torna dins famílies per no sortir de casa seva ni ja la seva vivienda buida perquè tenen por de que la seva vivienda estigui ocupada. Per tant, una vegada més duim una proposició en aquest sentit. Creiem que tots els partits polítics en representació municipal han de donar suport en aquesta proposició perquè és un dret de la propietat privada i no poden consentir donar aquest missatge de l'Ajuntament de Palma de que no hi ha voluntat política en contra de les ocupacions. I ara donaré la paraula a la senyora Lourdes Bosch perquè els presenti una altra proposició que duim en el ple del mes de febrer. Gracias, muy buen día. Bien, si hacemos un poco de historia en Campredó y recogen la legislatura pasada todo lo que en su momento dijo los que ahora están en el equipo de gobierno, que estuvieron en la oposición, leerán muchos titulares en donde ellos prometieron activamente durante 4 años que iban a ser la salvación de Campredó. Lo cierto es que no solo no han sido la salvación, sino casi podríamos decir que han sido la perdición. Después de 4 años, presentando propuestas al Pleno que han sido todas votadas por unanimidad, finaliza la legislatura y el balance de este equipo de gobierno respecto a Campredó es absolutamente negativo. Este tema de la legislatura pasada el Partido Popular tuvo complicado poder hacer algo allí, pero hay una gran diferencia. Mientras que el Partido Popular recibió un ayuntamiento en quiebra, el actual equipo de gobierno ha contado con una media de 40 millones de euros anuales más respecto a la legislatura pasada. Ha tenido fondos para poder invertir sobradamente en Campredó y, sin embargo, han demostrado con hechos que Campredó no era una prioridad para ellos. Era simplemente un panfleto publicitario para conseguir votos. Pero lo que más nos preocupa actualmente es que este equipo de gobierno, que suponemos que intuyen que la ciudadanía les va a votar fuera del ayuntamiento, que se van a ir a la oposición, están pretendiendo en estos últimos meses condicionar el futuro equipo de gobierno que venga. Nos lo han hecho con la fachada marítima, haciendo una aprobación de una modificación puntual que no cuenta con el consenso de los partidos políticos de la oposición y que ni siquiera cuenta con el consenso de los propietarios, los terrenos afectados. Nos lo han hecho con la ordenanza que establece la subvención de las asociaciones de vecinos. Estas partidas presupuestarias se aprobaban y se concedían de manera anual. Han aprobado una nueva ordenanza por la cual esa cuantía económica es trianual, es decir, el futuro equipo de gobierno que entre en el Ayuntamiento de Palma se va a encontrar que durante 3 años no va a poder decidir presupuestariamente sobre las subvenciones a las asociaciones de vecinos. Nos parece una vergüenza y no vamos a permitir que en Campredó hagan lo mismo. Por eso llevamos una proposición al Pleno en el cual instamos al Ayuntamiento de Palma a no tomar ninguna decisión relativa a Campredó sin consenso con el resto de partidos políticos y propietarios de la zona afectada que condicione al próximo gobierno municipal. Y eso es todo. Muchas gracias.